4 mesos que du l'aprovació del pressupost municipal del nostre Ajuntament. Una situació que la pròpia regidora d'Hisenda, la pròpia senyora Abad, qualificada en l'any 2006 d'impresentable. Perquè, com tots sabeu, el pressupost ha d'aprovar-se en temps d'informe, és a dir, ha d'aprovar-se en el ple del mes de desembre de l'any anterior. Això era el que ens recordava la senyora Abad en l'any 2006, algo que pareix que ara ella mateixa ha oblidat, perquè han passat 3 mesos, 4, si contem el mes de desembre, i encara no tenim els pressupostos municipals aprovats. Després d'una setmana no ha hagut cap tipus de moviment per part de l'equip de govern, no ha hagut absolutament res per part d'un equip de govern que està desaparegut, d'un equip de govern que és de lata i de foto, que s'ha de dedicar-se molt a fer fotos, que s'ha de dedicar-se molt a anar a fer visitetes i a tindre darrere a la televisió municipal, a Tenelina, proclamant les grans virtuts de l'alcaldessa, però que de foment no treu ni un gra. Un equip de govern que és incapaç de fer front a la crisi i que està condenant a aquest poble empenyent a la paràlisi més absoluta. Tampoc vull enganyar-vos, sols ha hagut una resposta. I com este govern és especialista en tirar la culpa als altres, com és un govern que és especialista en dir sempre el mateix, com és tan sumament previsible, llavors vaig avançar jo en l'anterior roda de premsa quina va ser la resposta, no? Insults, excuses de mal pagador i, com sempre, la culpa de Zapatero.